Bon dia, moltíssimes gràcies. Benvinguts un cop més a un nou esmorzar informatiu en nom de Nova Economia, Fòrum Tribuna Catalunya, Fòrum Europa. Diputats, autoritats, és un plaer avui comptar amb nosaltres amb el candidat de Comú Podem en Comú, senyor Xavier Domènech, número 1 a les llistes de Barcelona a les eleccions generals del 20 de desembre que tenim dintre gairebé de 18 dies. Ja escaig, dintre de 18 dies, sembla estrany però queda poc. També gràcies en nom dels patrocinadors Assistència Sanitària i Banco Santander, i també és un plaer que la tinenta d'alcalde de l'Ajuntament de Barcelona, la senyora Janet Sanz, faci la presentació del senyor Domènech. Moltes gràcies. Janet, com vulguis. Bé, bon dia a totes i a tots. Mireu, personalment és tot un honor poder presentar el cap de llista d'en Comú Podem per les properes eleccions del 20 de novembre, del 20 de desembre, perdó. Ja tinc en Xavier Domènech. Mireu, el Xavi té un currículum acadèmic i social que parla per si sol, és evident. Té una gran experiència i una gran expertesa per ser la veu de tants de nosaltres, de tanta gent, al Congrés dels Diputats. El Xavi, nascut a Sabadell el 1974, en un dia com avui, moltes felicitats, Xavi, és historiador i professor d'història, especialitzat en moviments socials, en cultura política, en canvi polític durant el franquisme i també la transició. Ha rebut, per tant, en aquest camp, el Premi Ciutat de Barcelona d'Història l'any 2006 i alhora, també al llarg de la seva trajectòria, ha estat vinculat a diferents moviments socials i entitats socials i culturals des dels anys 90, lligades al moviment pacifista, al dret del treball, a la solidaritat internacional o a l'educació pública. També, amb l'inici de la crisi, va formar part de diferents moviments socials contra les retallades, va fundar la Plataforma en Defensa de la Universitat Pública i també, des del primer moment, va tenir una vinculació molt activa en el moviment 15M i les seves evolucions també posteriors. És a partir d'aquí quan el Xavi comença també a implicar-se en la reflexió i en la construcció de la formació de nous subjectes polítics que ajudin a la mobilització ciutadana en el camí de la transformació de les institucions. En aquest sentit, val la pena llegir, si no ho heu fet, i us ho recomano, un capítol que va escriure en un llibre coral, Construint la democràcia. A partir d'aquí també ha tingut un paper molt destacat en iniciatives com per una radicalització de la democràcia, més enllà del 25 de novembre, que es va forjar també durant el 2012, a procés constituent i també durant la candidatura i la campanya de Barcelona en Comú el 2015, entrant després a formar part del govern de la ciutat com a comissionat d'estudis estratègics i també de programes de memòria. M'agradaria també recordar algunes de les publicacions importants del Xavier, com quan plovien bombes, bombardeig de Barcelona i de la Guerra Civil, o, per exemple, també hegemonies, crisis, moviments de resistència i processos polítics, i destacar el darrer dels llibres que ha publicat, que més ha fet amb el Jordi Serrano, quan els obrers de Sabadell van assaltar l'Ajuntament, i, per tant, una història i una referència al darrer dels alcaldes del SUC i d'Iniciativa en el marc de Sabadell. Com veieu, per tant, el Xavi, a part de ser un acadèmic, és una persona molt compromesa a nivell social, ha tingut una veu destacada en la configuració i en la participació, com deia, de moviments socials que estan desenvolupant processos de transformació política a la nostra ciutat, a Barcelona, a Catalunya i també a Espanya. I jo vull aprofitar per l'experiència, pels moments que he pogut compartir amb el Xavi aquests mesos, també aquest moment per agrair-li sobretot al Xavi, més enllà del seu optimisme, més enllà del seu compromís, sobretot el teu optimisme, Xavi. Si una cosa jo vull agrair a la política és haver pogut compartir un espai de transformació i de reflexió política amb gent que milita amb l'optimisme, amb gent que fa seva aquesta màxima de fer de l'alegria una trinxera, que deia Benedetti. I també et vull demanar
que traslladis aquesta alegria i aquest optimisme que tant et caracteritza amb les dosis també de reflexió i de rebel·lia que utilitzes habitualment, doncs a fer possible una transformació econòmica, social i ecològica de la nostra societat que tant necessitem, però sobretot a fer fora el Partit Popular. Que els fem fora amb aquest gran somriure que et gastes habitualment. Perquè saps, perquè sabem de la importància que a l'Estat hi hagi un govern que realment no abarateixi l'acomiadament laboral, que generi oportunitats laborals estables, que ens ajudi també a la ciutat de Barcelona a desenvolupar, a fer una aposta real per sectors estratègics concrets, com per exemple les energies renovables, res que no hagin fet altres països europeus. És una obligació i és un deure, per tant, fer tot el possible per acabar amb l'agonia de tantes i tantes persones que ara mateix no reben cap tipus d'ajuda, que fa mesos i mesos que estan en la situació d'atur i que no troben feina. Jo m'atreveixo a fer-te aquestes peticions perquè sé de la teva capacitat per interpretar aquesta història, la nostra, perquè sé de la teva capacitat per conèixer i per desenvolupar aquest compromís, el nostre, i aquests mesos que hem coincidit al govern municipal he comprovat com t'estimes la història i que ho fas, sobretot, des de la garantia de voler construir un futur més just per tothom, perquè per saber on vols anar cal tenir molt clar d'on vens. El Xavi ho sap i no ho oblida. Moltes gràcies, Xavi. Tot teu. Primer de tot, agrair la invitació per participar en aquest fòrum. És cert que jo no estic acostumat a parlar per aquest públic i en aquest lloc, és la primera vegada que entro als Rits, estic agraït perquè m'heu permès visitar aquesta institució històrica de la ciutat. Agrair també i agrair especialment a la Jeanette Sans la presentació tan càlida que m'ha fet. Ahir Mariano Rajoy criticava la possibilitat d'un govern del canvi real dient que no teníem experiència de govern, dient que nosaltres tan sols opinàvem i no fèiem, i que una cosa era opinar i fer. Nosaltres portem anys fent a les places, portem anys fent parant desnonaments, portem anys fent lluitant contra les retallades, portem també ja temps governant. Tenim experiència de govern, tenim experiència de canvi, i això, malgrat Mariano Rajoy vulgui fer veure que no és cert, és absolutament cert. El 24 de maig el Partit Popular va perdre les principals capitals de l'Estat i Convergència va perdre Barcelona i el PSOE va perdre Saragossa i el 24 de maig les principals capitals de l'Estat van passar a les nostres mans. Per tant, a aquestes altures, seguir dient que no som govern, seguir dient que no tenim experiència de govern, és tan sols un intent d'amagar la realitat de que el canvi s'està produint. Dit això, i deia que mai havia pogut parlar amb un públic com aquest. És a dir, alguns us connecta a l'Ajuntament, però a molts de vosaltres també us connecta d'altres coses, però no havia pogut parlar mai d'un públic com aquest. Ens diuen ara que estem sortint de la crisi, ens diuen que aquest malson que hem viscut des del 2008 fins ara està superat, però probablement aquesta sortida de la crisi alguns en surten millor que altres i probablement, a més, tenim un problema de diagnòstic. I el diagnòstic és important per saber com sortirem de la crisi. És a dir, si estem sortint de la crisi amb bases sòlides, bases reals, amb totes aquelles reformes que són necessàries, amb totes aquelles polítiques que són necessàries, o tan sols estem vivint un altre moment il·lusori pel qual necessitem fer noves polítiques perquè no sigui una il·lusió la sortida de la crisi. El 2008, finals de 2008, en aquell moment que va esclatar la crisi financera, en aquell moment que molts i moltes, probablement molts i moltes aquí ja ho coneixíeu, però molts i moltes de nosaltres no ho coneixíem. Jo mateix no sabia la importància de Lehman Brothers per la meva vida, no sabia la importància de Lehman Brothers o de Goldman Sachs per les nostres vides, no sabia que això afectava les jubilacions, no sabia que això afectava els nostres drets laborals, no sabia que això afectava a les nostres polítiques socials, però ho vam descobrir la importància de tot això i com afectava les nostres vides. A finals de 2008, després d'aquell moment, aquell Big Bang de la crisi financera, una persona com la reina Isabel II d'Anglaterra visitava
perquè em sembla que era l'aniversari, visitava la London School of Economics, un dels principals centres de pensament, de producció, de pensament d'estratègia econòmica del món. Li van ensenyar la institució, estaven d'aniversari, li van explicar un magnífic era aquella institució, li van explicar els magnífics programes d'investigació que tenia aquella institució, els magnífics i molt magnífics recursos que tenia aquella institució, i la reina Isabel II no deia res, pel que es veu és una dona discreta, i quan acaba la visita li pregunten si té alguna pregunta. La reina d'Anglaterra seria bo que preguntés alguna cosa. I la reina d'Anglaterra fa una sola pregunta. Diu, si vostès en saben tant, si vostès tenen tants recursos, si vostès estan al centre de l'anàlisi i del pensament econòmic mundial, com és que no van preveure el desastre? I es van quedar parats, tots aquells catedràtics, i van quedar muts i callats, i van decidir fer una comissió. Era la reina d'Anglaterra, no podien no contestar-li, no podien fer veure... De fet, era allò que es preguntava a tota la població. A tota la població podien no contestar-li, però la reina d'Anglaterra semblava una miqueta fort. Van fer una comissió i van estar 6 mesos deliberant, cosa que no està malament. És a dir, van parar tota la seva producció de coneixement i van estar 6 mesos pensant per què no havien previst el desastre. I van emetre un informe. L'informe bàsicament deia el següent. No hem pogut preveure el desastre perquè no hem analitzat mai, ni hem considerat mai, que hi hagués un risc sistèmic. Perquè hem pensat sempre que el sistema per si mateix ja funcionava, s'autocontrolava, que el laissez-faire, el laissez-passer, ja generava una situació d'harmonia i d'equilibri segons l'ortodòxia econòmica. I efectivament van descobrir que no. Van descobrir que no i van començar a fer anàlisis de risc sistèmic. Jo recordo en aquell moment una cosa impressionant, això 2008-2009, no sé si us recordeu, de cop el capital de Karl Marx es va convertir en un superventes, i no entre el proletariat per descobrir la nova consciència de classe, sinó entre els alts executius de l'economia financera que anaven a les llibreries a buscar aquell llibre que havia escrit aquell alemany feia 150 anys. De fet, va haver-hi un bisbe austríac que va aprofitar, que es deia també Karl Marx, per escriure un llibre que es deia El Capital i a veure si treia un duro també amb el tema. És a dir, va haver-hi un moment realment com de retorn a certes coses que molt abans s'havien deixat. De fet, el mateix George Soros va afirmar que en allò que havia dit aquell pensador alemany alguna cosa hi havia. I quin era el risc sistèmic, aquest risc sistèmic que no havien considerat? I per això dic aquesta necessitat, com a mínim, no sé si de compartir absolutament els diagnòstics, però sí que intercanviar o compartir anàlisis amb tothom. És a dir, des del 1973 fins a dia d'avui, en el món hi ha hagut centenars de crisis financeres. Crisis financeres regionals, crisis financeres locals i, com sabem tots i totes, crisis financeres globals. Comparativament, del 1945 al 1973, allò que s'ha considerat l'edat d'or del capitalisme, pràcticament no hi havia hagut cap crisi financera. Teníem crisis de sobreproducció, que eren més clàssiques, la de 1958 i la de 1966. De fet, de 1945 a 1973, el capitalisme va aconseguir una cosa inaudita. Ser un sistema estable, produir els nivells de creixement més importants de tota la història de la humanitat i convertir-se en un sistema mundial. És a dir, és la gran època daurada del capitalisme. I això es va fer en base a un pacte social, el pacte social que va sortir de la postguerra. Aquell pacte social pel qual la població tenia una sèrie de proteccions socials, producte d'un sistema impositiu, un sistema fiscal progressiu, i a canvi tots es concentraven en els augments de productivitat. Aquest pacte social, a partir dels anys 70, entra en crisi, ja no soc historiador, no fotré massa rotllo perquè entra en crisi, però entra en crisi bàsicament perquè els increments de productivitat tenen un límit, és l'efecte Baumol, que té un límit al final l'increment de productivitat, i perquè les taxes de beneficis s'estaven reduint. En aquesta entrada de crisi, en aquesta transformació del sistema econòmic, aquest sistema econòmic busca diferents vies de sortida. La primera via és, evidentment, el que hem conegut com el procés de mundialització. De fet, totes les economies s'obren, hi ha un gran procés d'obertura d'economies, i el que tenien que eren economies autocentrades, penseu que als Estats Units, que era l'economia, evidentment, més oberta del planeta, després de la Segona Guerra Mundial, en realitat només el 10% del seu PIB, i estem parlant de l'economia més oberta, la més exportadora del planeta, en realitat, durant aquest període de 1945 a 1973, tan sols el 10% del seu PIB depenia del comerç exterior. Aquesta dada ara seria inaudita per qualsevol economia del planeta. És a dir, s'obren les economies, es generen noves tecnologies de producció, que s'anomena el postfordisme, i sobretot,
es genera una economia financiaritzada. És a dir, l'espai dels mercats financers creix de forma exponencial. Això té a veure amb els fluxos econòmics que tenen en relació amb aquest creixement i la mundialització, però també té a veure en que part dels beneficis s'inverteixen ja no en un capital productiu, no ja en un teixit productiu que genera beneficis però molt més a llarg termini, que demanda d'inversions a molt més llarg termini, sinó que hi ha una part dels beneficis que s'inverteixen als mercats financers amb finalitats especulatives. I la realitat dels mercats financers creix i sobredimensiona d'una forma global. És a dir, el 1982 ja arribem a una realitat que s'entén però que després és creixent, en el qual el conjunt d'actius financers del planeta Terra superen en 5 vegades el valor de la producció del capital real del planeta Terra. Tenim una relació de 5:1 entre allò que representa, que és el capital financer, els mercats financers, que és una representació, o hauria de ser una representació simbòlica del capital real, superen 5:1. Això, en principi, sempre ha de superar aquesta representació simbòlica, perquè si no, no tindríem crèdit, no tindríem inversió de futur, no tindríem una sèrie de coses, però és que el 2006, just 2 anys abans de la crisi, aquesta relació ja s'havia convertit a 16:1. És a dir, el conjunt d'actius financers del planeta Terra valia 16 vegades més que tota la producció del planeta Terra. Això és la crisi. La crisi no és, i per això la reina Isabel preguntava el que preguntava, i per això la London School contestava el que contestava. La crisi no és producte d'unes males pràctiques financeres, que és com es va explicar. No és producte que hi haguessin uns tiburons financers, no és producte que s'assumissin uns riscos inassumibles, que també, evidentment, sinó la crisi és producte d'un sobredimensionament global dels mercats financers en relació al capital real, que acaba subordinant la realitat del capital real, la realitat del capital productiu, l'acaba subordinant a un monstre que el supera, que li imposa la seva lògica i que no l'ajuda. Perquè és cert que els mercats financers han d'ajudar a la inversió, és cert que són absolutament necessaris, però arriba un punt que aquesta sobredimensió crea allò que Keynes n'havia dit el casino global. I aquest casino global és la crisi, no són només les males. Penseu només en el valor dels mercats de futurs. El valor dels mercats de futurs als anys 90 era pràcticament marginal. Quan comença la crisi, els mercats de futurs acumulen, només els mercats de futurs, acumulen un valor de 600.000 miliards de dòlars. La producció del planeta Terra, el PIB real del planeta Terra, és de 54.000 miliards de dòlars. Això és la crisi. És a dir, quan els mercats més especulatius superen amb escreix la capacitat de producció real del planeta Terra. Com s'explica aquest procés? Primer tenim el 1986 la integració de tots els mercats financers, cosa que en realitat és positiva per aquest creixement, però després tenim tot un sistema de desregularització dels mercats financers que portarà al seu màxim el 1999, quan l'administració Clinton anul·li una llei que era bàsica i essencial, la de 1933, que no permetia que els bancs de dipòsit, allà on els ciutadans i les ciutadanes posem els nostres ingressos, es convertissin en fons d'inversió, en bancs d'inversió. Aquesta llei l'havien fet el 1933 no perquè el 33 als Estats Units hi hagués cap marxista governant. L'havien fet el 1933 perquè sabien, i ho sabien per la seva vivència real del decret del 29, que sobredimensionar, que permetre que tots els nostres recursos es posessin en joc en els mercats financers, acabava creant un casino global. Penseu que tot això que us estic dient pot semblar molt escarranós, segur que penseu que és molt escarranós, no passa res, ho soc, tampoc ens enganyarem, no ens enganyem, ni jo us intentaré enganyar, però un president que no era gens escarranós ni gens sospitós d'escarranós, com Eisenhower, el president republicà, un home conservador de dretes dels Estats Units, va gravar, i això no ho proposem ni nosaltres, va gravar els beneficis a curt a la borsa. Els beneficis a curt són aquells que no cerquen invertir en unes accions pels dividends que donaran les accions, sinó que cerquen invertir per aconseguir vendre després. Per tant, l'únic que estan buscant és el joc especulatiu. Els va gravar amb un 80% d'impostos. I els va gravar amb un 80% d'impostos precisament per això, perquè no passés altra vegada i vam oblidar-ho, o vam fer veure que no ho sabíem. O la London School van començar a analitzar altres coses. I quan ho vam oblidar, vam fer veure que no ho sabíem, i a la London School van passar altres coses, vam tenir la crisi financera més important, almenys des del decret del 29 de la nostra història.
I per què explico tot això? A part de perquè sóc historiador i m'agrada retenir dades. Ho explico perquè certament sembla ser que estem superant la crisi, però estem superant la crisi amb vies receptes. Estem superant la crisi devaluant internament. Estem superant la crisi no atacant la font del problema. Quan es planteja la crisi, es dibuixen dos grans línies de sortida. La primera és la sortida que plantejava el senyor Obama, que a mi em sembla més racional, també ho haig de dir, tot i que no acabo de veure que és bàsicament política d'expansió monetària, generar més liquiditat als mercats i no només expansió, sinó fiscalitat que reactivi el consum. La idea d'Obama, la idea d'aquesta crisi és no aturem el creixement, impulsem el creixement i en la mesura que tinguem major creixement generarem una economia que ens permetrà tornar tot aquest boom financer que hi ha hagut. L'altra opció, l'opció europea, no és que la votessin, jo no la vaig votar mai, crec que molt pocs europeus van tenir la possibilitat de votar-la. L'altra opció és la que es va dir en aquells moments, ara ja està passat de moda, es va dir la Mercosur. Està passat de moda perquè el Sarkozy ja no hi és i per tant ja no pot ser Mercosur i l'Hollande està en altres coses. L'altra opció era l'opció de l'austeritat. És a dir, el que hem de fer davant de la crisi és una major austeritat que es tradueix bàsicament en una major austeritat social, una major austeritat de la població, que ens permeti tindre els recursos per pagar aquests deutes que ha generat aquesta crisi dels mercats financers i que retorni en aquesta espècie de Déu que és el mercat, que retorni la confiança, que permeti tornar a la liquiditat, que torni a reactivar el cercle econòmic per tornar a fer exactament el mateix que ens havia portat a la crisi. Exactament el mateix. Molta liquiditat, molt crèdit i veure si així funciona. La realitat és que això ha portat a una superació de la crisi molt més lenta que en el cas dels Estats Units, però que s'ha fet bàsicament, es parla d'austeritat, es parla de tota una sèrie de polítiques econòmiques, s'ha parlat dels eurobons, s'ha parlat de tot coses que en realitat no s'han fet. La superació de la crisi, en el nostre cas, en el cas que ocupa aquest país, s'ha fet bàsicament a partir d'un eufemisme, que es diu devaluació interna. Devaluació interna que ha permès, certament, que hi hagi una recuperació, han baixat els preus del petroli, hi ha molts factors, no hi entraré, devaluació interna que ha permès que augmentés les exportacions, però que tots i totes sabem el que és devaluació interna. Es diu que és devaluació interna perquè ja no podem fer devaluació monetària, perquè no tenim el control sobre la moneda, però en realitat la devaluació interna significa precarització, significa baixa de salaris, significa reducció del preu del factor treball, i tot això queda molt bonic, però el que significa és retallades en les nostres vides. El que significa és menys capacitat de poder construir el nostre present i el nostre futur de la majoria de les poblacions. Per nosaltres això significa la ruptura del pacte social, directament. I de fet nosaltres, si existim, si estem aquí, si hem guanyat l'Ajuntament de Barcelona, si hem guanyat l'Ajuntament de Madrid, si guanyarem el 20 de desembre les eleccions a Catalunya, si estem aquí és per això. Nosaltres hem emergit i hem sorgit i persones que no ens hem dedicat a la política institucional i persones que, i us ho dic sincerament, no havíem pensat mai dedicar-nos a això. Jo era una persona que era enormement feliç sent historiador, igual alguns de la sala pensen i millor que s'hi hagués quedat igual, però eren persones que no ens veiem actuant i participant en la política i ens hi hem vist impel·lits i ens hem vist abocats a això, com ens han vist abocats milions de persones, com això ha produït els canvis polítics que està produint, perquè el pacte social s'està trencant. I quan es trenca el pacte social, es trenquen moltes coses. I què és un pacte social? No ho definiré en les meves paraules. Ho definiré en les paraules del Cercle d'Economia en un altre moment de canvi polític. El 1975, el Cercle d'Economia, en un moment d'una gran turbulència política, no cal explicar-la, acabem de celebrar l'aniversari de la mort del dictador, el Cercle d'Economia plantejava que per poder construir la democràcia, per poder construir un nou país, feia falta la construcción de un pacto social que sería una especie de contrato por el cual las clases favorecidas, hasta el presente, abdicarían conscientemente de algunos de sus privilegios y cederían en sus posiciones de ventaja para ser compartidos por las clases trabajadoras. Estas, a su vez, considerarían el modelo neocapitalista como el campo de juego de válido y aceptable. Això és el pacte social. El pacte social és, si es genera un sistema que és un sistema que busca sempre el creixement econòmic,
Aquest sistema, perquè sigui acceptable per tots, no es pot basar en la creixent desigualtat. Aquest és la base del pacte social. I això significa que aquelles persones que estan al capdavant del sistema econòmic han de pensar també en termes socials, han de pensar també en termes de compromís social i han de pensar també en termes de justícia social. Què plantegem nosaltres en aquests moments? En el futur igual plantegem més coses, però em sembla que és un futur ara mateix una miqueta llunyà, perquè moltes vegades ens diuen que som uns radicals, i de fet, si ho pensem, comparat amb el que va fer el Partit Laborista Britànic el 1945, el Partit Laborista Britànic era el partit més moderat de l'esquerra europea el 1945. L'esquerra europea en aquells moments, a Itàlia hi havia el PCI, que era el partit més votat a Itàlia, en el cas de França el Partit Comunista francès, estaven passant coses extraordinàries el 1945 i els més moderats nacionalitzen els bancs, nacionalitzen tot el transport públic, nacionalitzen tot el sistema de comunicacions, els més moderats nacionalitzen totes les indústries estratègiques, els més moderats acaben produint una economia i un primer estat, creen tot el sistema d'habitatge públic, creen, és a dir, a Gran Bretanya, els més moderats acaben produint una economia pràcticament mixta que paradoxalment és la que garantitzarà els creixements estables i més llargs de la història del capitalisme. És a dir, és en aquell moment, precisament, quan aquest sistema, que des de 1973 fins ara està produint tantes crisis, s'estabilitza a si mateix i produeix una seguretat econòmica en els creixements. Nosaltres no anirem tan lluny, ja. Nosaltres el que demanem, com a mesures bàsiques, només ensenyaré algunes, després en el debat, si voleu, entrem més de fons. Nosaltres demanem coses tan bàsiques com que tots aquells diners que es van donar d'ajuda directa als bancs, ja no parlo de les indirectes, els 61.000 milions d'euros que es va invertir per salvar els bancs d'aquest país, siguin retornats. Siguin retornats progressivament, fins i tot. Només s'ha retornat un 4%. I en aquests moments el plantejament que fan la major part dels partits polítics, per no dir tots menys nosaltres, és que aquests diners no es tornaran. No ho entenem. Sincerament no ho entenem. No ho entenem perquè els grans bancs espanyols el 2014 ja havien sortit plenament de la crisi, no ho havien fet les classes mitges, no ho havien fet les classes treballadores d'aquest país, però havien sortit de la crisi i tenien un 36% de beneficis. 36% de beneficis més que l'any anterior. Perquè això va ser el 2013, en el que va de 2015, portem un 48% d'increment de beneficis dels bancs. I només els estem demanant que progressivament tornin a allò que ens van donar. Ens explicaven que la culpa de la crisi érem nosaltres, que havíem viscut per sobre de les nostres possibilitats. Ara tenen beneficis per sobre de les nostres possibilitats. Per tant, un mínim, ja no estem demanant un impost sobre els beneficis, estem demanant només el retorn dels diners que van demanar i que se'ls va donar. També plantegem la creació d'una banca pública, que sembla una mesura molt radical, però en aquest país banca pública n'hi ha hagut, i no era una cosa tan... I a més creiem que tenim els instruments per fer-ho ràpidament. És a dir, tenim el cas de Bankia, Mare Nostrum, tenim l'ICO, i una banca pública per fer què? Bàsicament per garantir que la inversió en els pimes, la inversió en la petita empresa, la inversió en els autònoms, la inversió en les cooperatives, la inversió en l'economia social, en aquell espai que donen en aquests moments el 70% dels llocs de treball a Catalunya, que moltes vegades totes aquestes ajudes s'han fet en espais molt més grans, aquell espai que dona el 70% de llocs de treball a Catalunya tingui liquiditat, tingui crèdit. És a dir, garantir, perquè totes aquelles ajudes a aquells bancs es van donar a canvi d'una promesa, que és que retornaria la circulació. Nosaltres no volem el retorn de la circulació per tenir una economia creditícia. Els dos països d'Europa on hi ha més targetes de crèdit circulants, més plàstic o més diner a crèdit, són Gran Bretanya i Espanya. No estem plantejant aquest model, però sí que estem plantejant la necessitat de que l'economia productiva d'aquest país, l'economia real, l'economia que genera llocs de treball, pugui tindre inversió. I entenem perquè veiem aquestes dades que us deia abans de com ha funcionat el sistema financer, que no està gaire clar que el sistema financer actual tingui com a prioritat nodrir l'economia productiva. Doncs allò que no tenen com a prioritat el sistema financer ho tindrem nosaltres. Plantegem, per tant, la creació d'una banca pública que permeti també que empreses importants i estratègiques d'aquest país, que hem de veure-ho ara en el cas del BBVA, no quedin descobertes. Plantegem també
davant de la devaluació interna que ens ha portat a una sortida de crisi absolutament depenent dels mercats exteriors i, per tant, molt, molt, molt fràgil, no podrem competir amb Xina i amb altres països devaluant salaris. Haurem de competir amb altres coses. Hem de generar, entenent que estem en una economia globalitzada, extremadament oberta, hem de generar també una reactivació del consum intern. I això significa diverses coses. Significa també, primer, fer-los la vida més fàcil als treballadors i treballadores d'aquest país, per tant, augmentar, hi ha moltes més mesures, només ensenyaré algunes, augmentar el salari mínim, que el salari mínim en aquest país estigui un 60% del salari mitjà. Semblarà molt radical, és el que estableix les cartes d'acord de la Unió Europea, que no s'estan complint en aquest cas. Per tant, que hi hagi un increment del salari mínim i això porti a un increment d'escales més altes perquè es reactivi el consum, que no depenguem només de l'exportació en aquest sentit. També una política específica pels autònoms, que ara no detallaré, però que se'ls ha fet la vida molt difícil i que volem tirar endavant. Una política específica també per les petites i mitjanes empreses on hi hagi bonificacions si els beneficis es reinverteixen a la pròpia empresa. Per tant, si es reactiva l'economia i no genera més economia especulativa, que en aquests moments no serveix per res. També una renda complementària, que hem calculat en un cost global de 14.000 milions d'euros, una renda complementària de 600 euros per a totes aquelles persones que no tenen cap ingrés, sempre buscant polítiques d'ocupació per solucionar també el problema de l'atur. I alhora volem apostar també per una modernització econòmica, que en aquest cas té diverses vessants, però una central per nosaltres és el que hem anomenat el Pla de Transició Energètica. És a dir, som un país profundament dependent de les energies tradicionals, no tenim petroli, tot i que intentin ara a veure si a la Costa Brava en troben i en fotem forats, però la realitat és que no, i així destrossen la Costa Brava de passada. No tenim petroli i en canvi som un país que podríem tenir una gran inversió i una gran força en les noves energies. I aquest és un repte que pot semblar, bueno, és un repte central. Penseu que abans de l'inici de la crisi estàvem a punt de tenir una crisi dels preus del petroli. És a dir, que el creixement econòmic estava portant, el creixement econòmic i el fet que estàvem arribant al zènit de l'extracció de petroli, no hi entraré, però que hi ha un moment en el qual l'extracció de petroli cada cop és més cara i per tant és més complicada de fer. És a dir, aquest creixement econòmic, les noves economies emergents, Xina i l'Índia, més aquest zènit del petroli, portava a la possibilitat que entréssim en una crisi energètica. La crisi financera, que es va convertir en crisi econòmica, va portar que es consumís menys petroli i caiguessin els preus del petroli. Però si no, haguéssim entrat en una crisi del petroli. I ara la batalla que estan tenint entre els frackings i els productors tradicionals de petroli està provocant que hi hagi una baixada de preus, però això s'acabarà i també pujarà. És a dir, som la primera vegada, és la primera vegada que una civilització humana, és a dir, sempre la base energètica de la producció de cada civilització ha partit d'una base energètica que sempre s'ha millorat. I s'ha millorat no per esgotament de l'anterior, sinó perquè s'ha trobat una més eficient. Quan el petroli es va convertir en la base de tot el creixement econòmic del segle XX, el carbó no havia desaparegut. Senzillament és que es va descobrir que el petroli era més eficient, era més transportable, era més eficient energèticament. Sempre hem pogut substituir la base energètica anterior perquè n'hem trobat una de millor, la biomassa, el carbó o el petroli. Ens trobem davant un repte civilitzatori. És la primera vegada que no tenim una sola energia que substitueixi l'anterior que sigui més eficient. Per tant, hem de fer una aposta fortíssima, i en aquest país encara més, per trobar energies, una base plural d'energies, trobar aquestes solucions. Això significa un pla de transició energètica que parteix d'una gran inversió en les noves energies renovables, en les energies eòlica, la solar, d'això no ens en falta en aquest país, que no només és una inversió important, estratègica i de futur per a aquest país, sinó que ens permetrà la rehabilitació de 200.000 vivendes per fer-les més eficients energèticament, el qual abaratirà el cost energètic per vivenda, la factura, 700 euros l'any. Això és una cosa que s'està fent a Europa i que aquí no s'està fent i que s'ha de fer ja i que crearà 300.000 llocs de treball. Però que és estratègic. No és només que crearà 300.000 llocs de treball, que també és estratègic, cal dir-ho, sinó que anem cap a un nou model productiu. I ja només
No sé quanta estona porto, si porto massa. 5 minuts. També mesures contra la pobresa energètica en aquests moments en aquest país que ha superat la crisi, en aquests moments en aquest país en els quals els grans sectors bancaris estan generant beneficis extraordinaris, en aquests moments en aquests països hi ha 2 milions de famílies, 2 milions de famílies que es diu aviat, que no poden pagar la factura de la llum. En aquests moments, en aquest país, que les grans centrals productores d'energia també tenen beneficis. I aquests 2 milions de famílies que no poden pagar la llum, aquests 2 milions, que és a l'entorn del 15% de la població, si ho multipliquem, han de tindre una protecció especial, una protecció contra la pobresa energètica que no permeti, sembla que va ser l'any passat, van morir 9.000 persones per culpa d'això. 9.000 o 10.000. Això no és assumible. No és assumible en un país que està sortint de la crisi. No és assumible en un país on els grans sectors estratègics estan generant beneficis. Bé, més enllà, ara parlaria de fiscalitat, però m'aniria lluny, i per tant, si voleu, ho comentem a les preguntes. Més enllà de tot això, també som conscients, perquè potser pensareu, bueno, aquests el que venen a fer és el keynesianisme clàssic. De fet, ni clàssic, un keynesianisme moderat, si es vol. És veritat que les nostres prioritats són no la devaluació interna, sinó revaluació interna, no les economies absolutament dependents de factors que no controlen, sinó cap a un camí d'economies més autocentrades, que per tant estan més a favor del teixit productiu del país, estan més a favor dels interessos de la pròpia població. Però també sabem que aquest món és diferent al dels anys 70, que aquest món és diferent al dels anys 60, que aquest món és diferent al món de la postguerra. I en aquest món diferent hem d'anar cap a la construcció d'un nou model econòmic. Un nou model econòmic que superi no només la filosofia de la regulació, la intervenció de l'Estat, que superi tot això. I això significa fer real allò que tants polítics hem vist que han governat que s'han omplert la boca. Jo me'n recordo quan va començar la crisi, es deia, de fet, us heu dit, és una constant, es diu tant com tan poc es fa. És a dir, anem a invertir a mi més D més I. És una frase fantàstica. Anem a invertir a mi més D més I. Anem a produir un nou model econòmic. Jo que recordo Zapatero, el tinc gravat, dient allò. Després el Rajoy va dir el mateix. I tu, si mires els pressupostos, és un exercici interessant, veieu, és com el tema de la violència de gènere. Assassinen una dona i llavors tothom surt i diu això és inacceptable, hem de fer polítiques, i mentre diu tot això retalla el 46% del pressupost de la llei de violència de gènere. Amb la mateixa intensitat que surt a la televisió i es diu una cosa, es fa l'altra per l'altra banda. Doncs en això ens trobem al mateix cas. És a dir, no és viable pensar que superarem un gran moment de transformació, anem cap a un nou món i som plenament conscients que anem cap a un nou món, que no és que superarem aquest moment de transformació només amb allò que inventen ells. Només amb allò que inventen ells. Això significa que s'ha de fer una inversió central, importantíssima, en investigació, en recerca aplicada, que s'ha de fer una inversió central importantíssima en educació. És a dir, que no es pot dir, en el cas de les universitats, pugem les taxes universitàries i així formem millor la població. Hi ha alguna contradicció amb això. Que no es pot dir, en el cas d'universitats, és central el coneixement en aquest país, retallem 166 milions en pressupost. Això són coses d'aquelles que a un, com a mínim, li fan dubtar. Per produir què? Doncs per produir un nou model econòmic. Ja us n'he parlat una miqueta amb el tema de la transició energètica, però d'anar més enllà. Per nosaltres, les prioritats, i les dic així acabo, són el teixit productiu. La màxima prioritat és el teixit productiu. Ens sap greu, però no és els interessos del sistema financer, perquè creiem que això, en origen els bancs, les bolses, les caixes, eren eines que havien de servir per l'economia productiva i no al revés, l'economia productiva servir per aquestes eines. Treballarem i prioritzarem, evidentment, l'economia social, treballarem i prioritzarem l'economia cooperativa. Aquests són els nostres eixos de treball, perquè entenem que això no ho superarem només defensant un passat, sinó sobretot construint un futur. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Xavier, moltes gràcies, senyor Domènech. No sé si... Xavi, ens diem Xavi, perfecte. Comentàvem abans d'entrar aquí que jo crec que una notícia espectacular. Mark Zuckerberg, el fundador de Facebook, acaba de donar
42.000 milions de dòlars, que és el valor del 99,9% de les accions de l'empresa que ell té, a fer una fundació amb la seva dona per temes de salut, igualtat, educació, etc., que tot això s'ha de desenvolupar. I comentàvem l'exemple que moltes vegades donen aquests grans empresaris americans, que ell té només 31 anys, però habitualment tornen a la societat el que diem la societat els hi ha donat. Ens fa falta aquí, ja no només a Espanya o Catalunya, sinó també a Europa, conscienciar el nostre món empresarial que s'animin a fer coses semblants? És la pregunta ja, Bueno, jo crec, també ho comentàvem fora, que la cultura empresarial, i té cert sentit que sigui així, anava a dir l'espanyola, però la catalana, em referia a la catalana, la cultura empresarial catalana hem tingut pocs empresaris capdavanters. És a dir, els Duran i Farells o... està pensant en un de Sabadell, és igual. Hem tingut pocs empresaris que hagin assumit un lideratge públic de la transformació, un lideratge públic del compromís. Això té a veure amb la història d'aquest país. La història d'aquest país ha creat una cultura empresarial i jo ho entenc, vull dir, tampoc ara no posaré a qüestionar una cultura empresarial que el millor és no significar-se mai, i en política menys. És a dir, el millor que pot fer un empresari és significar-se poc. Jo crec que també té a veure, al món anglosaxó, la cultura protestant és una cultura que no té complexos en dir, vull dir que també hi ha un tema cultural. Ara bé, és cert que per la construcció, com a mínim, d'un pacte social, fa falta com a mínim dues coses. Fa falta més, però per la banda que preguntes tu, em fa falta dos. Una consciència plena de que no podem seguir com estem, és a dir, que una consciència plena que no podem seguir com estem i també un compromís per canviar-ho. I això sí que ho trobem a faltar. Ho trobem a faltar perquè la sensació és que davant del tema de la crisi tothom ha intentat sobreviure, però molts pocs han intentat anar més enllà de sobreviure. De fet, nosaltres estem aquí per això. És a dir, moltes vegades, l'altre dia hi havia el president de Foment del Treball que deia Barcelona va bé, Barcelona és una ciutat que, i a nosaltres ens encanta Barcelona i considerem que és una ciutat fantàstica, la millor del món, però deia, i l'Ada va contestar una cosa, i llavors per què estem nosaltres aquí? Jo crec que és una pregunta que valdria la pena que la gent es fes, és a dir, per què estem nosaltres aquí? És a dir, com he arribat jo a aquesta taula? No estava en la meva intenció ni era esperable. I jo he arribat a aquesta taula perquè hi ha un problema. I llavors a veure si construïm les solucions. I sobre el tema, després ja... Molt bé. Hi ha moltes preguntes sobre parts del programa, d'Espanya i per suposat Catalunya i el futur de Catalunya. Una pregunta, començo per les preguntes sobre programa. El senyor Daniel Arassa, de la Plataforma per la Família, pregunta sobre la creació de llocs de treballs, que és absolutament necessària i fonamentalment també depèn de l'empresa privada. Considera que vostès donen confiança a les empreses? O deixi'm-li donar jo mateix la volta. Què han de fer vostès per donar confiança a les empreses perquè creïn treball i apostin pel país? Nosaltres apostem... Perdoneu, que no havia esmorzat i ara m'has enganxat al mig de la magdalena. Nosaltres apostem clarament per l'economia productiva, per l'economia de la petita i mitjana empresa, perquè és l'economia i el creixement del sector cooperatiu, que considerem absolutament necessària, perquè el que hem viscut, a més és una precarització de relacions laborals que no creiem que tampoc aporti gaire en termes productius, perquè no s'està creant un espai de capital humà, o sigui, de treballadors i treballadores que tinguin una sèrie de garanties, treballadors i treballadores que tinguin una certa trajectòria professional de continuïtat, sinó d'intercanvi constant de treballadors i treballadores. Es diu que això és bo, que el canvi és bo, que el canvi és necessari, que ens hem d'acostumar a viure un dia aquí i un dia allà, però viure aquí en una situació absolutament precària perquè després un conseller de la Generalitat ens inviti a repartir cafès a Londres no sembla que sigui la modernitat que vostè apel·lava dels Soros o dels... Ara bé, nosaltres el que estem plantejant és un marc on hi hagi les eines perquè es produeixi la inversió en aquest teixit productiu. Per tant, entenc que el que estem creant és un marc càlid pel creixement econòmic. Pel creixement econòmic no especulatiu, evidentment. De fet, hem plantejat fins i tot bonificacions, em sembla que ho he dit, bonificacions per a aquelles empreses que reinverteixin el seu benefici
en el propi teixit productiu, estem plantejant possibilitats de creació d'un augment del consum intern, que jo crec que és quelcom que interessa a tothom, perquè només, és evident que no estem negant la importància estratègica del sector exterior, o sigui, del sector de l'exportació ni molt menys, és evident que és central, però sent central això, amb aquesta pota, difícilment construirem una economia sòlida, en aquest sentit. Neus Aranda, presidenta del Teatre Nacional de Catalunya, li pregunta pel que vostè, Xavi, has dit que parlaries més endavant el tema de polítiques fiscals del vostre grup, que si vols ser una mica concís amb aquest tema, i després sobretot amb l'IVA cultural. No, l'IVA cultural plantegem la reducció de l'IVA cultural, això ja, és a dir, que plantegem que el que s'ha fet fins ara, de fet plantegem que la cultura és un sector absolutament estratègic i no és només un sector estratègic com un gaudi, com la creació d'un espai pel gaudi de les persones. És a dir, que en un moment precisament de gran mutació social, un moment de gran transformació social, la cultura ha de ser aquell espai i aquella eina que ens permeti mirar-nos a nosaltres mateixos, reflexionar sobre nosaltres mateixos i que això significa, en termes de política cultural, crear el marc que afavoreixi això, és a dir, no ofegar la cultura, que significa, a més, en termes de política cultural, apostar pel manteniment de la programació, que significa, en termes de política cultural, una política cultural que s'estengui d'aquells que la poden gaudir a tots aquells que la necessiten, que potser no la poden gaudir però la necessiten. Per tant, en termes de política cultural, és una aposta central per nosaltres. Dit això, però em preguntaves més pel... El tema fiscal d'altres polítiques fiscals. Nosaltres amb el tema fiscal bàsicament plantegem dos grans línies, si es vol. El primer ja us l'he dit, és el tema aquest, el que anomenem impost solidari, però en realitat és un retorn de recursos públics que s'han donat als bancs per salvar els bancs. Plantegem també una lluita contra el frau fiscal. En aquests moments a Espanya el frau fiscal està a l'ordre dels 90.000 milions. En el cas de Catalunya em sembla que està a l'ordre entre els 16.000 milions, una miqueta més. Em sembla que és entre el 23% i el 25% de l'economia és economia submergida, és a dir, hi ha tota una part que està absolutament fora dels impostos i de la solidaritat que necessitem. Per tant, plantegem una lluita contra aquest frau fiscal, plantegem alhora augmentar els trams d'IRPF pels que cobren més de 300.000 euros, perquè ja és igual pels que cobren més els que cobren entre 50.000 i 300.000, però és un augment de 45 al 50%, i en el cas de l'impost de societats plantegem un augment del 30% de l'impost de societats, però que es pot bonificar en el cas que hi hagi una reinversió dintre de l'empresa. Tot això i a més la renegociació dels objectius del dèficit, és a dir, considerant que som la quarta economia europea i que podem fer allò que França i Alemanya han fet reiteradament, que és incomplir els pactes d'objectius de la Unió Europea, plantegem no només una renegociació d'aquests objectius que ens permeti posar molt més diners circulant i que això generi efectes multiplicadors. Tot això pretenem recollir a l'entorn, ja el primer any, només amb accions directes, uns 35.000 milions d'euros més, que renegociant els objectius del dèficit, que generen tota una sèrie d'aspectes concrets, ens porti a un creixement o uns diners disponibles a l'entorn de 96.000 milions d'euros més. La senyora o senyor A. Pavón, del bufete Pavón, pregunta directament si intentaran legalitzar la marihuana. Hòstia. No, ho vam discutir al programa, això. I vam dir que sí, o? Vam dir que sí? Doncs sí. Ho sento, no, aquesta part no m'hi vaig fixar. També es podria proposar un referèndum, com a molts estats americans. Estaria bé, però primer crec que fem el referèndum sobre Catalunya, després fem el de la marihuana. Jo crec que el podem fer d'una forma més destensada. Anava a tocar aquest tema, esperem una mica. Seguim del programa, després parlem del referèndum de Catalunya. Hi ha una pregunta que fa el senyor Xavier Lumbianes sobre l'article 47 de la Constitució obliga els poders públics a impedir l'especulació del sòl i ell diu que això no s'ha fet mai. No s'ha fet mai. Què s'ha de fer? Què pensen fer vostès si tenen... Nosaltres tenim un tema de... O sigui, en els tres eixos, us he parlat una miqueta, però els tres eixos, un bàsic és tot el blindatge dels drets socials. Considerem que durant aquests anys
el que s'ha fet és a dir, precisament, erosionar tot el que ha fet els drets socials. Nosaltres plantegem, en aquest sentit, una reforma de la llei hipotecària que plantegi el tema de la dació en pagament, que plantegi el tema de la segona oportunitat, que plantegi el tema de l'alternativa habitacional en cas de desnonament. El tema del control del sòl públic és veritat que és un tema que hem d'abordar. Històricament hi havia tot el tema de la municipalització del sòl públic, que és un tema que hem d'abordar centralment, i el que no pot ser és que es faci un ús especulatiu d'això. Ja que ha mencionat el tema dels desnonaments, el senyor Portella de Barcelona 2020 diu que la plataforma antidesnonaments recrimina a l'alcaldessa senyora Ada Colau la falta de valentia contra aquests desnonaments. No creu que fer seva aquesta nova política vol dir prometre l'impossible? Faran el mateix a nivell estatal? O sigui, que incideixi més amb el que faran a nivell estatal, i quin és l'exemple que Barcelona els està donant? Jo crec que no sé si la PA, dir que l'Ada Colau no és valenta davant dels desnonaments és gairebé, no sé si heu vist les imatges, però vull dir que precisament si ve d'un lloc és allà. Ara bé, jo crec que hi ha una cosa que és bàsica en totes aquestes formes de nova política que estem fent i amb aquesta arribada al poder, que no ens deixin mai de criticar. És a dir, que nosaltres rebem pressió. Existeix allò que es diuen els lobbies, i la societat davant dels lobbies més poderosos, si no protesta, si no reivindica, si no diu que s'ha de complir l'agenda, queda inerme. I nosaltres, jo no tinc cap dubte que les propostes que fa la PA són plenament assumides i seran aplicades també plenament. El senyor Roger Pasqual, passant ja al tema més polític i d'actualitat, col·lega del periòdico, pregunta com valora l'enquesta del GESOP que avui en aquest mateix mitjà el situa com la força més votada a Catalunya, i jo aprofito, quin escenari preveu a partir del 20 de desembre a nivell estatal? L'enquesta corria el meu comitè de campanya, corria que avui és el dia del meu compleanys i que el periòdico m'havia volgut regalar això. No és veritat. Nosaltres, l'ambient, la sensació, quan vam començar a l'inici, que a més a mi em deien vostè és un candidat desconegut i tots aquests hàndicaps que tenen, això totes les entrevistes, a mi quan m'ho preguntaven deien no, és que guanyarem. Però no ho dèiem per cap enquesta, ho dèiem perquè creiem que tenim les propostes. És a dir, que hi ha un moment d'esgotament de les propostes i que en política moltes coses poden ser de mercadotècnia, moltes coses poden ser d'estratègia, moltes coses poden ser de si saps, tens uns mitjans de comunicació o altres, però en el fons la política sempre va de tindre projectes. I si els teus projectes estan esgotats, que crec que és el que els està passant a molts, per molt que juguis, per moltes televisions que tinguis, per molts mitjans que tinguis, per molta ajuda que tinguis, els teus projectes estan esgotats. I nosaltres no tenim projectes esgotats, perquè els hem creat des de les lluites, perquè portem temps treballant-hi, i per tant valoro que el que reflexa aquesta enquesta és senzillament que en aquest país, que a vegades sembla que tots estem esgotats, no ho estem. Que en aquest país hi ha propostes de futur i que nosaltres estem sintetitzant gran part d'aquestes propostes de futur. Per tant, ara bé, això és un combat, és quelcom que hem de guanyar dia a dia, centímetre a centímetre, acte a acte, aplegant cada cop més persones a l'entorn d'aquestes noves propostes. I llavors tu m'has preguntat sobre l'escenari posterior. L'escenari a partir del 20 de desembre, i aprofito, creu que hi haurà majoria suficient per fer una reforma de la Constitució? Vas aprofitant i me'n vas colant les preguntes del públic. Permeto el luxe de ser moderador. I cada una més fàcil que l'altra. Aviam, l'escenari posterior al 20 de desembre, jo crec que sempre que s'han obert les urnes, sempre s'ha dit abans que tot seguiria més o menys igual. De fet, es segueix parlant de la supervivència del bipartidisme, quan en aquests moments el bipartidisme, si sobreviu, és només una demostració que els zombis en política també existeixen. És a dir, que una cosa que havia agrupat el 80% del vot, que ara a les enquestes li donin com a molt un 50%, significa el bipartidisme com a tal, ja no existeix. Existeixen partits que venen del bipartidisme, però el bipartidisme com a tal, com a aparell de recanvi polític, ha desaparegut, i per tant, i ens diuen no, però a més a més no canviarà massa res. Sempre que s'han obert les urnes, en el cicle electoral que va de les europees fins a dia d'avui, hi ha hagut sorpreses i hi ha hagut grans canvis. I nosaltres apostem perquè hi hagi aquests grans canvis. Si hi ha un moment, perquè a més moltes vegades a Catalunya es diu no, allà no hi ha res a fer. Si hi ha un gran moment per la política en aquest país és precisament aquest.
en la crisi del bipartidisme. És el moment en el qual moltes de les coses que es diuen que són impossibles poden ser possibles i nosaltres ja estem acostumats a que ens diguin que les coses són impossibles i després siguin possibles. I l'altra, la reforma constitucional. El Pérez Royo deia una cosa... És a dir, jo crec que és evident que entrarem en un temps constituents. S'hi pot entrar de diferents maneres. S'hi pot entrar per dalt, per baix, s'hi pot entrar d'una manera o una altra. S'hi pot entrar dient que no es farà o dient que això és impossible. Adolfo Suárez era el penúltim secretario general del movimiento, ¿no? I de cop es va convertir en el piloto de la transició. Bueno, suposo que quan era el penúltim secretari general del moviment semblava que això era impossible. Nosaltres no volem aquest model. Volem un model de baix, democràtic. Per tant, evidentment que hi haurà temps constituents i en aquests temps constituents es planteja la idea de reforma. Pérez Royo, que coneix bé la història constitucional d'aquest país, deia que aquest país no ha aconseguit mai tenir una reforma constitucional. I és veritat. Durant la primera restauració es va estar molts anys discutint sobre la reforma constitucional, molts anys, i al final va arribar la república. Perquè aquí es va donant voltes i voltes i voltes sobre la impossibilitat de canviar. El senyor Mariano Rajoy és l'especialista en això. És l'especialista del no. Diu, no quiero y no puedo, no quiero y no puedo. Bueno, digues que no puedes, no digues que... No, no quiero y no puedo, digues que no quieres, no que no puedes. I en aquesta cultura política del no diàleg i de la impossibilitat de canvi, jo crec que anirem a un temps constituent molt més obert que una reforma constitucional. Hi ha la capacitat tant a l'esquerra espanyola com a la dreta espanyola de posar-se d'acord? Perquè al final s'hauran de posar d'acord els carrillos d'ara amb els fragues d'abans. Amb els carrillos i els fragues. Jo crec que tenim, aquí, a més a Catalunya, tenim especialment un tema. És a dir, jo crec que el primer que hem d'aconseguir, abans de parlar de tot això, el que hem d'aconseguir és el referèndum. Com que ha aconseguit el referèndum, Catalunya ha de decidir. Nosaltres apostem no per un procés constituent, apostem per processos constituents. O sigui, apostem per l'expressió de la sobirania plena de les diferents realitats nacionals i específicament perquè som catalans de Catalunya. I que Catalunya ha de decidir com vol fer aquest procés constituent, és a dir, si el vol fer des del marc d'un estat independent, que és el dels grans debats, o el vol fer en el marc d'algun tipus d'encaix a Espanya. Que un cop s'hagi decidit això, que és el principal objectiu que tenim com a candidatura catalana, no, és el principal objectiu referit a aquest tema, referit a molts altres, en tenim molts més d'objectius, però referit a aquest tema és aquest. Un cop s'hagi decidit això i creiem que hi ha la situació per aconseguir-ho, haurem d'afrontar si hi ha una reforma constitucional o si hi ha un procés constituent. Si hi ha un procés constituent, els que s'han de posar d'acord al final no són les dretes i les esquerres. Els que s'han de posar d'acord són els ciutadans i les ciutadanes. I ja està. Amb això respon la pregunta que li fa Carles Vila d'Iniciativa Catalunya Verds de l'Eixample. Vale, sap greu, Carles. Quin paper, pot aclarir quins papers, no hi ha remitent, és anònim, pot aclarir quin paper tindran els seus socis a Madrid amb el referèndum sobre la independència de Catalunya? Jo crec que no cal aclarir-lo molt, però potser sí que cal. És a dir, nosaltres, com a candidatura catalana, amb un grup parlamentari propi, com a confluència catalana, apostem en els nostres eixos un bàsic, que és el tema del dret a decidir. De fet, ara mateix som l'única candidatura que en termes electorals defensa el dret a decidir. I no ho fem de forma instrumental, és perquè l'hem defensat sempre. Alhora tenim aliats, no estem sols en això, que és tenim aliats tant a les confluències gallegues com a la confluència valenciana, els Beires, les Mòniques Oltres, i tenim aliats amb un aliat que és propi, perquè forma part de la nostra confluència, i que a nivell espanyol és Podemos, que ha plantejat públicament, obertament, el compromís amb el referèndum. O sigui, quan el senyor Mariano Rajoy convoca el senyor Pablo Iglesias a Moncloa i li proposa la realització d'un frente antisecesionista, en aquell marc el senyor Pablo Iglesias respon i surt a Moncloa amb una declaració que és molt clara. No als fronts, els fronts no ens porten enlloc, i sí al dret a decidir, sí al referèndum. Aquest compromís ha sigut reiterat i públic constantment i, per tant, és un compromís per un referèndum que sí... Després s'ha de discutir les vies. Nosaltres apostaríem, o la proposta que ens sembla més viable és la via de l'article 92 de la Constitució, que remet a la llei orgànica de referèndums a consultes
via referèndum de 1980, és una llei una miqueta vetusta, però bueno, pot servir, perquè el 1980 encara la cosa estava molt tal, i si no, s'haurà de fer una nova llei per tal de poder convocar un referèndum a Catalunya amb una pregunta clara, no preguntes arbre, no preguntes sí o no, i que després hi hagi un debat com el que es va donar a Escòcia, en aquest sentit. És un debat sobre una pregunta clara i aquest referèndum, i després es produeix el referèndum i passa el que passa. Jo ja preveure el que passarà després ja em sembla agosarat. El senyor Jordi Cóndez, professor de dret constitucional de la UB, feia una pregunta al mateix respecte que també l'acaba de respondre. Hi ha una pregunta personal per vostè, el senyor Amadeu Pons. Hi ha diverses vies. Perdó, segueix. Sí, no. No, que hi ha diverses vies. Nosaltres aquestes ens sembla la més viable, però hi ha diverses de possibles. El que no volem és vincular el referèndum a Catalunya a un procés constituent espanyol, a una reforma constitucional espanyola, perquè això diferiria molt en el temps el tema i perquè creiem que és una decisió prèvia. Perfecte. No, deia que el senyor Amadeu Pons li fa una pregunta personal. Ell és de la Facultat de Biblioteconomia. En un hipotètic referèndum sobre la independència de Catalunya, què votaria vostè? La meva candidatura és una candidatura que reuneix a persones que votarien probablement coses diferents, o no, o ens posaríem d'acord, que sempre ens posem d'acord al final. Però hi ha gent que és confederalista, gent que és federalista, i hi ha gent que creu que el millor pot ser un estat independent. Jo, dues coses. Jo crec que qualsevol discussió sobre la tercera via només es pot donar en un escenari de referèndum, perquè si no qualsevol tercera via es construeix contra el referèndum i això no genera precisament una solució forta. I la segona, jo personalment. Jo vinc d'una tradició política que, com que és meva, jo penso que és la majoritària en les classes populars catalanes, és discutible, però jo crec que sí que ho és, que és la tradició política que creu que Catalunya ha de tenir una sobirania plena, és a dir, ha de poder decidir, ja no sobre el referèndum, perquè el referèndum és més d'ara, sinó ja des del segle XIX, que ha de tenir una sobirania plena, que això li permet decidir sobre tot allò que ella decideix que vol decidir, però que també és bo que tingui sobiranies compartides. És la tradició de Pi i Margall, és la tradició de Valentí Almirall, és la tradició de Salvador Seguí, és la tradició també de Lluís Companys, és tota una tradició política, la tradició del PSUC, aquesta és la meva tradició. I a vegades, encara que tingui 41 anys només, renunciar a les pròpies tradicions no és quelcom fàcil. Per tant, què vull dir amb tot això? Vull dir que per mi s'hauria de veure el debat concret en el referèndum, en el meu cas personal, el debat concret que es produiria de les propostes en el marc del referèndum. Està aquí el senyor Rebell, però li he de preguntar també a vostè què passarà a Catalunya? Té també capacitat de fer de pitonisso o millor oblidar-se'n? Què passarà a Catalunya? Jo crec que a Catalunya, després del 20 de desembre, deixarem, o després del 20 de desembre, o més en el futur, tampoc no em vull posar tant així, deixarem de tindre discussions circulars i bucles i començarem a parlar de veritat sobre les bases d'un nou país, que és el que ens mereixem tots i totes. Doncs amb aquesta última frase contundent, dient a Xavi que els teus primers 15 minuts l'anàlisi del que ha passat al món no és d'esquerres, és dades, fets i dades, tal qual. A més, és de l'acabament del patró or el 1973 fins a la derogació de la Glass-Steagall Act el 1990, fet pel Bill Clinton. Tot això és conseqüència del que vam veure i espera't que encara no ha vingut, pot ser el pitjor. No vull ser pessimista, però gràcies a vosaltres jo crec que això desperta la nostra societat. Moltíssimes gràcies, Xavi, moltíssimes gràcies, Janet. Passo la paraula, em sembla que tocava avui el senyor Joaquim Serra d'Assistència Sanitària en nom dels patrocinadors per fer la cluenda. Molt bon dia, gràcies. En nom de Fòrum Europa, Tribuna Catalunya, els seus patrocinadors, Banc de Santander i jo mateix com a assistència sanitària, els vull agrair a tots vostès, però en primer lloc, l'assistència en aquest acte. També vull agrair a la senyora Janet Sans la presentació que has fet del candidat senyor Xavier Domènech i per descomptat el senyor Xavier Domènech que ens hagi acompanyat en aquesta primera compareixença, invitació en aquest fòrum per part dels patrocinadors. El desitgem tornar-lo a veure. Ens ha fet una exposició que jo crec que ha estat molt clara de la crisi com a resultat d'una crisi financera, jo diria molt interessant. Ens ha parlat de pacte social, ens ha parlat de rescat bancari, de banca pública.
de competència amb Xina. Aquí li confesso que m'he perdut una mica perquè no sé com es pot fer, no l'he acabat de dir. Ens ha parlat d'energies renovables, eficiència energètica, etc. Bé, però com a resum de tot això, el nostre agraïment perquè ens hagin acompanyat aquest dematí i veure'ls a tots vostès en properes trobades com aquesta. Molt bon dia a tothom.